Una miqueta ja per presentar la primera part, que seria el que és el protocol i una miqueta quin ha estat la gènesi que ha tingut aquest protocol, quines són les especials modificacions en quant al procediment que hem incorporat i una miqueta quina és la finalitat de tot aquest protocol. Llavors, ja abans la directora, que deia que igual em trepitjava la presentació, evidentment la directora mai trepitja cap presentació meva, vull dir això d'entrada, no? Això tot s'ha de dir. No, bromes a part, no? Tot el tema de l'assetjament a dins de la nostra organització, doncs diríem que té una història. És a dir, es pot dir que l'administració de la Generalitat va ser una de les primeres administracions, poder de la primera administració, que es va plantejar el tema de l'assetjament com un tema que es podia produir dins de la seva organització. I, per tant, era un tema que es tenia que fer front. Per tant, vam començar molt tímidament a l'any 2003, per això apareix aquest primer protocol, el del 2003, que d'alguna manera fixeu-vos amb el nom del protocol, perquè el títol del protocol era per a la detecció i actuació. Feia una miqueta una visió més, diríem, reparativa que no pas de prevenir les situacions d'assetjament. Es deia, bueno, hem de detectar els casos d'assetjament i actuar en aquests casos. En aquella època, sabeu que la paraula que s'utilitzava era el mobbing, com una paraula que era molt novedosa, però que d'alguna manera inclús la directora ha recordat que en alguna de les jornades que havíem fet nosaltres pel Dia Mundial de la Seguretat i Salut vam parlar d'aquest tema i alguns poder recordareu que vam fer venir a la Irigoyen, Mary France Irigoyen, que una de les més grans expertes en matèria de l'estudi de l'assetjament, va venir a fer una conferència amb nosaltres i ens va explicar aquesta visió tècnica que hi havia en aquest tema. Bé, aquest va ser un primer intent per intentar, doncs, actuar, detectar i actuar en aquests casos. Tot això es va fer dins de l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, és a dir, no va ser ni un àmbit de negociació, sinó un àmbit de consulta i participació amb els representants dels treballadors, perquè es considerava un tema laboral, per tant, un risc laboral, i per tant totes les actuacions anaven amb el que eren els òrgans de consulta i participació en temes de prevenció de riscos laborals. Bé, llavors en l'any 2006 hi ha una miqueta també aplicant el que serien els moviments amb el tema de polítiques d'igualtat. Clar, es va plantejar que a més del que seria les situacions per assetjament psicològic laboral, aquest mobbing, no?, hi havia altres tipus de situacions que, tot i passar a la feina, tot i ser objecte del lloc de treball i de les relacions laborals que generen, però que tenien unes connotacions que realment eren molt diferents a un assetjament psicològic laboral. Tot i que de vegades a la pràctica es barregen aquestes conductes. Però bé, d'alguna manera sí que, almenys teòricament, es poden diferenciar molt les situacions d'un tipus d'assetjament a l'altre tipus d'assetjament. I en aquest cas, el 2006, va haver el protocol d'actuacions per a la intervenció en casos d'assetjament sexual en el lloc de treball. Fixeu-vos que només parlàvem d'assetjament sexual, un títol genèric, que després amb el temps i amb el protocol que tenim ara hem ampliat perquè hem tingut que fer front a les noves manifestacions d'altres situacions dins del que seria a l'àmbit de les persones i en l'àmbit sexual. No? Aquest protocol es va estar analitzant en un altre àmbit molt diferent de participació amb els representants dels treballadors. En aquest cas era a l'àmbit de polítiques d'igualtat. Sabeu que en l'administració de la Generalitat tenim un òrgan, que és l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat, que és el que té competències amb el que seria tot l'àmbit del que seria totes les polítiques d'igualtat a dins de la nostra administració. Bé, llavors apareix a l'any 2009 i després de l'aplicació i de l'experiència d'aquests dos protocols es veu la necessitat que els hem d'unir. Per què? Perquè en aquell moment el raonament que es va seguir és que, el que ja us avançava també una miqueta abans, és a dir, totes les situacions d'assetjament es produeixen en el lloc de treball i per tant es produeixen dins de les relacions dels treballadors.
Llavors es considerava que el tractament tenia que ser el mateix. Però fixeu-vos que ja en el títol d'aquest protocol ja es nota que anem evolucionant en quant al que volem assolir. Perquè ja parlem aquí no solament de detecció i actuació, sinó que afegim dos verbs més. Prevenció, per una banda, que és el primer, és a dir, el que hauríem de fer des d'un punt de vista de prevenció de riscos laborals és que mai es donessin situacions d'assetjament. Sabeu aquell principi de la llei de prevenció que diu que el risc ha de ser zero, no? Doncs el risc zero no existeix, però bé, aquest seria el que buscaríem, no? L'ideal seria, l'utòpic seria no tenir cap risc en aquest aspecte. Bé, llavors parlem de prevenció, parlem en el cas de que ha fallat la prevenció, detecció, i quan detectem hem d'actuar, llavors afegim i hem de resoldre. És a dir, no ens hem de quedar al conformar-nos de dir, sí, hem detectat una situació, però ara què fem amb aquesta situació? O què es pot fer? Llavors, aquest protocol tenia precisament aquesta visió d'abastar aquestes quatre situacions diferents. Llavors, ajuntàvem l'assetjament psicològic, el sexual, i ara aquí ja començàvem a afegir alguns conceptes que començaven a ser molt familiars a les organitzacions en general, que eren per raó de sexe, o orientació sexual i altres discriminacions en el treball. Per tant, volíem abastar amb aquest protocol doncs, tot el que seria aquestes situacions. Però això no va ser conforme amb l'aplicació i vam veure que teníem que modificar-ho. Quins elements ens van moure a modificar aquest protocol unificat que teníem de l'any 2009? Bueno, hi ha diversos elements o diversos inputs que ens van fer reflexionar de que teníem que canviar alguna cosa. Un dels inputs ja havia vingut abans, el que passa que no es havia concretat molt bé, que era un informe extraordinari del mes de novembre del 2007 del síndic de Greuges, que en aquest informe, que era molt genèric, parlava sobre el tractament de l'assetjament psicològic en el marc, veieu, de les administracions públiques catalanes. És a dir, era un informe que no parlava de la Generalitat de Catalunya com a administració, sinó totes les administracions públiques catalanes, on el síndic va estar analitzant què és el que estava passant. Clar, en aquest informe podem dir que l'administració de la Generalitat és els que sortíem més ben parats. Per què? Perquè des de l'any 2003 havíem estat treballant sobre el tema de l'assetjament. I teníem protocols en marxa. Per tant, l'administració de la Generalitat, segons l'informe del síndic, doncs era de les poques administracions públiques catalanes que havia fet front amb aquesta situació. El que passa que, llavors, sí que el que detectava el síndic eren alguna sèrie de qüestions que els protocols podien no protegien prou o no recollien prou. Nosaltres, doncs, quan vam rebre aquest informe, el vam tenir en compte. I evidentment aquest informe va generar en posterioritat, i ja parlaria després de l'any 2009, tota una sèrie d'escrits adreçats directament a l'administració de la Generalitat sobre l'aplicació que teníem del nostre protocol i sobre algunes mancances o algunes millores que el síndic veia que s'havia d'incorporar en el protocol. I aquest informe, més tots els escrits posteriors que van anar generant, van ser un dels elements que ens va animar a que teníem que modificar el protocol existent. L'altre tema havia estat una miqueta l'experiència de l'aplicació del protocol. El resultat de les investigacions del total dels casos denunciats doncs, era molt pobre. Molt pobre en quin sentit? En el sentit de que quasi mai es detectava que hi havia indicis d'assetjament. Clar, no és que siguem nosaltres una organització experta en assetjament, és a dir, no és que les administracions públiques d'alguna manera siguem organitzacions que afavorim l'assetjament, però clar, d'això a que no es produeixin assetjaments, tampoc era. Vull dir, alguna cosa passava. I clar, alguna cosa passava perquè el que vàrem detectar és que hi havia un ús indegut en l'utilització del protocol. En quin sentit era un ús indegut? Bé, perquè molts treballadors, quan es trobaven davant d'una situació de conflicte,
i situacions de conflictes a vegades molt potents, molt, molt forts, clar, com que no tenia cap altra eina, què és el que feia? Denunciava per assetjament. I com que també, de vegades, el concepte d'assetjament es havia popularitzat molt, és a dir, tothom parlava del mobbing, tothom parlava d'assetjament, com si fos una conducta molt quotidiana, que es donés de manera molt general, doncs, quan algú tenia algun problema, clar, anava cap a aquest protocol. I el que passava és que quan arribava això i quan s'investigava aquesta situació, clar, es veia que allà hi havia un conflicte, evidentment, i ningú negava que hi havia un conflicte. I podia ser un conflicte important i un conflicte que es tenia que intervenir. Però clar, aquest conflicte no li podien posar l'etiqueta de que era un assetjament, sinó que era un conflicte interpersonal i, per tant, es tenia que vetllar per veure com es resolia. Això va crear certa insatisfacció dels treballadors, perquè clar, deien, per què serveix aquest protocol, no? Perquè presentem i no surt mai que hi hagi un assetjament. Clar, això va passar en el quart apartat que apareix aquí. Va haver una pèrdua de la confiança en l'aplicació del protocol per part dels treballadors i també, i em sembla això que és un tema a detallar-ho i a dir-ho, i per part dels seus representants. És a dir, es va arribar a un moment en què es va enviar un missatge a tots els treballadors, no per part de l'organització, no, però sí per part de representants dels treballadors, de que el protocol aquest no servia per gran cosa i que d'alguna manera no s'investigaven bé els casos, que s'amagaven els casos, tota una sèrie de desinformació que no era certa, però que, evidentment, tal com estava el protocol, doncs, havia algunes coses que es tenien que millorar. I, finalment, un cinquè apartat és que allò que gira el món i torna al born. Vam tenir la necessitat de tornar a separar novament els protocols. En aquest cas, venia determinada per les modificacions legislatives, sobretot en polítiques d'igualtat, perquè en polítiques d'igualtat es marcava molt clarament que el protocol que es fes per tots els temes d'assetjament sexual hauria de ser un instrument que s'hauria de negociar amb els representants dels treballadors. I quan el protocol que teníem, com que havia estat elaborat des del punt de vista de la prevenció de riscos, no havia estat negociat, havia estat presentat a consulta i participació. Hi havia hagut participació dels representants dels treballadors, però no havia hagut una negociació. Sí que es va arribar a una decisió unànim en quant a aquest aspecte, però no era una qüestió de negociació. Tenint en compte aquests elements, ja vam veure quins eren els aspectes crítics que voldríem modificar en els protocols. Què és el que, d'alguna manera, i tenint en compte els informes del síndic de Greuges, teníem que millorar totalment. I les garanties que, d'alguna manera, volíem millorar, que poder no quedaven prou ben establertes en els protocols anteriors, eren aquestes que us posen aquesta transparència. Fixeu-vos que estàvem parlant de la garantia de la confidencialitat. Clar, perquè pensem que les situacions d'assetjament, sigui de la naturalesa que sigui, són situacions molt, però que molt delicades. Aleshores, quan això passa en una organització, quan hem de fer una actuació sobre aquest cas, hem de mantenir, almenys durant el temps en què es fa la investigació, hem de garantir que hi ha una confidencialitat rigorosa i quasi bé absoluta, quasi impossible, absoluta, no? però intentar que sigui el més rigorós possible. Per tant, si nosaltres deixàvem que les investigacions es fessin en la mateixa unitat on havia succeït aquesta situació, els temes de confidencialitat eren més difícils de poder garantir. No impossible, però eren més complicats. Un altre element primordial, la garantia a la celeritat. Aquest és un tema importantíssim perquè quan hi ha una situació d'assetjament o de presumpte assetjament, el que no podem fer és trigar molt de temps en resoldre aquesta situació. En l'anterior protocol, si les coses anaven molt bé, doncs es podia resoldre en 60 dies.
Això és una eternitat quan parlem d'un tema, d'un conflicte d'aquesta naturalesa. I si la cosa anava malament, podien trigar 3 mesos a resoldre una situació d'aquestes característiques. Llavors, el que vàrem posar en el nou protocol, cosa que ens està costant moltíssim, ja us explicarem, de poder complir, és que hem d'intentar fer una primera resolució per veure si hi ha o no hi ha indicis d'assetjament en 15 dies. Inclús això és massa temps. De fet, quan un analitza protocols d'empreses, hi ha empreses que triguen menys d'una setmana, 3 o 4 dies, en intentar investigar i resoldre aquestes situacions. Però bé, nosaltres també hem de pensar que som una organització complicada, complexa, penseu que som molt grans, nosaltres no ens podem comparar a una empresa. I per tant, aquesta garantia de la severitat era fonamental. També volíem garantir, i recordeu tot allò de la pèrdua de confiança en l'aplicació dels anteriors protocols, l'objectivitat. O sigui, investigar una situació d'aquest tipus, hem d'intentar aïllar-la al màxim del focus on s'ha produït. Per què? Perquè si la podem aïllar del focus que s'ha produït, quan s'analitza des de fora, es pot analitzar d'una manera molt més objectiva que quan tu ho fas amb una unitat massa propera. I no per mala fe, sinó que es pot perdre l'objectivitat perquè coneixes altres coses que poden influenciar en la manera en què tu has de fer front en aquestes situacions. Per tant, el que volem en els nous protocols és garantir l'objectivitat. Després, una altra cosa que volíem deixar molt clar que sempre es tenia que fer, garantir la resolució de tots els casos denunciats. És a dir, quan es presentés una sol·licitud d'intervenció per aquest motiu, per motiu d'assetjament, doncs havia d'haver sempre una resolució, en un sentit o altre. Ara aquí el sentit no es podia, però sempre es tenia que arribar a una decisió de què havia passat allà i què era el que havia passat i què es tenia que fer davant d'aquesta situació. Un altre tema que era molt controvertit i molt delicat al mateix temps. Era tot el tema de que teníem que garantir també la participació dels representants dels treballadors. I això és un tema fonamental en temes de prevenció de riscos laborals. Hi ha figures que són realment fonamentals en el funcionament de la prevenció, com són els delegats i delegades de prevenció de riscos laborals o com són els comitès de seguretat i salut. Per tant, vol dir que nosaltres, tot i que mantenir la confidencialitat, tot el tema de l'objectivitat, tot el tema de la severitat, teníem també que rendir comptes en els treballadors, en els seus representants, en aquest tema, i que ells, en tot moment, per també poder donar-li, en aquest sentit, el que s'estan fent les coses el millor possible, que poguéssim participar, almenys conèixer el que estava passant, el que s'estava investigant i fer el seguiment de totes aquestes situacions. I també una de les coses que ens va preocupar moltíssim era que teníem que garantir els drets de tots els implicats. Perquè normalment quan es pensa en les situacions d'assetjament, doncs es pensa molt en els drets de la persona presumptament assetjada, i evidentment és la víctima, no? És la persona que ho està patint més directament i mai hem d'obviar, i és inclús de vegades la part més feble, i perdoneu l'expressió feble, no ho dic en un sentit negatiu, però sí que en aquest moment és la part més feble d'aquesta situació. Però també hem de garantir els drets de les persones presumptament assetjadores, o també els drets dels testimonis, les persones que d'alguna manera doncs ens confirmaran o no confirmaran, ens donaran informació que poden ser determinants a l'hora de dur a terme una investigació. Per tant, amb aquestes idees bàsiques, no, era una miqueta el que vam treballar en quant al canvi que seria de protocol. Llavors, la situació actual és que ara novament tenim 2 protocols. El d'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual i o identitat sexual, que aquest en parlarem a la segona part, i aquest es va fer en l'àmbit de negociació de la Mesa General de Negociació de l'Empleat Públic de l'Administració de la Generalitat. I el que ara entrarem de ple
el protocol per a la prevenció, la detecció i l'actuació i resolució de situacions d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina. En aquest protocol es va estar treballant en l'àmbit dels òrgans de consulta i participació en matèria de prevenció de riscos laborals. Separem perquè un era negociació i l'altre òrgans de consulta i participació. Llavors, aquest protocol es va aprovar el que seria el 23 de... o va entrar en vigor, no?, el 23 de l'1 del 2014. I aquest protocol, d'alguna manera, el que va voler fer és que també incorporés el que serien tota una sèrie d'instruments tècnics d'investigació. És a dir, que quan nosaltres vam presentar a consulta el protocol, els representants dels treballadors van dir: molt bé, el protocol, fem un document que ens garanteixi tot això, però volem saber i volem participar també com s'investigaran les situacions de presumpte assetjament. I és lògic, no?, perquè la clau de l'aplicació del protocol és la investigació. Per tant, aquest document d'instruments tècnics d'alguna manera ens ajuda a veure que quan es fa una investigació rigorosament es segueixen uns instruments tècnics que estan validats també pels representants dels treballadors, que no s'actua de manera no prou marcada, o d'una manera en què hi hagi una metodologia molt clara de com hem de dur a terme aquestes investigacions. Clar, això ens porta que, fixeu-vos, el protocol es va tancar el gener del 2014 i no va entrar en vigor fins l'1 de gener del 2015. I un pensa: què ha passat aquí, no? Un any perquè s'apliqués aquest protocol, i la clau va estar en aquest document d'instruments tècnics, perquè els representants dels treballadors van deixar clar que no volien que entrés en vigor el protocol fins que estiguessin consensuats els instruments tècnics. I aquests instruments tècnics es van consensuar el desembre del 2014. Vol dir que vàrem estar tot un any elaborant aquests instruments tècnics. Va ser una tasca realment complexa, perquè no ens volíem de deixar res, però volíem garantir que totes les investigacions tècnicament serien molt rigoroses i ningú podria dir que no s'ha actuat bé, almenys tècnicament. Una altra cosa és el resultat, que pot agradar més o menys, no? Però en quant a tècnicament, que s'hagi fet ben fet. I després de més d'un any de vigència d'aquest protocol, ja ens vam plantejar algunes modificacions interpretatives. I per això us he afegit una addenda, que aquesta addenda es va aprovar el desembre d'aquest any 2016. Es va presentar a la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals, i ja us explicaré quins són els elements que incorpora aquesta addenda. Quin és l'objectiu del protocol? Bàsicament, l'objectiu, com no podia ser d'una altra manera, és establir el marc d'actuació amb la finalitat explícita d'erradicar aquest tipus de conductes en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Això és molt important, aquest objectiu. No és, diríem, una declaració d'aquelles per fer bonic, sinó que el que estem dient, el missatge que d'alguna manera s'està enviant a tota l'organització, és que en l'àmbit laboral de l'administració de la Generalitat hi haurà tolerància zero en quant a conductes d'assetjament. No ens ho podem permetre. No ho hem d'entendre que és una situació normal o que pot ser natural que això passi, sinó que hem d'anar molt més enllà i entendre que hauríem d'erradicar aquest tipus de conductes. Però clar, ja sabeu que això és molt difícil, erradicar-les, però d'alguna manera hem d'anar treballant en aquesta línia. Clar, sota aquest objectiu macro o genèric, hi ha altres objectius específics que d'alguna manera el protocol vol anar treballant i s'hauran anant desenvolupant en el futur tota una sèrie d'instruments. Per exemple, hem d'elaborar estratègies de sensibilització. És a dir, hem d'anar enviant missatges a la nostra organització, a tots els treballadors, a totes les treballadores, a tota la línia de comandament, que d'alguna manera hem de sensibilitzar cap a que aquest tipus de conductes o conductes que poden desenvolupar al llarg del temps, si no s'actua abans,
una situació d'assetjament, doncs hem d'evitar-les, hem de veure que han de desaparèixer. Hem de fer una diagnosi de la situació. Hem de saber exactament on ens trobem en aquest tema. Hem de fer una actuació integral. És a dir, quan parlem d'actuar per assetjament, no estem parlant d'actuacions aïllades, sinó que hem d'estar parlant també d'actuacions que s'hauran d'incorporar en la gestió dels departaments, com és tota la prevenció de riscos, el tema de la integració. Hem d'habilitar recursos, important aquest tema, per la resolució precoç de situacions de conflictes. Aquest és un tema, com ja ha dit la directora, que és un tema que ja estem treballant actualment amb els representants dels treballadors en l'àmbit de prevenció de riscos laborals, de tenir un procediment o una metodologia o una manera d'actuar per quan es produeixen conflictes interpersonals amb les unitats de treball. És aquí que hem d'actuar. Perquè si sabem actuar quan hi ha un conflicte, evitarem que aquest conflicte s'enquisti o es compliqui tant, aquest conflicte, que pugui derivar-se en una situació d'assetjament. I aquest és una assignatura pendent que tenim encara i esperem aviam si aquest any 2017 ja ho podem tancar. Després també crear circuits àgils d'intervenció. És a dir, que les persones quan tenen dubtes, quan no saben què els està passant, veuen que hi ha una situació que comença a preocupar-los, puguin saber a on anar, a qui adreçar-se. Evidentment, sempre es poden adreçar al servei de prevenció, és evident, però també es poden adreçar a altres llocs perquè de vegades un té vergonya de segons en qui parlar i vol buscar algú des de fora per tal que el pugui ajudar. Definir els rols, també molt important, i les responsabilitats dels diferents agents implicats, i veureu que en el protocol es pot dir que no s'escapa ningú, intentem que totes les persones que tenim responsabilitat a les organitzacions tenim un paper important en el que seria evitar aquest tipus de situacions i també tenim responsabilitats en aquest sentit, i finalment també garantir la seguretat, la integritat, la confidencialitat i la dignitat de les persones afectades. Repetim, estem parlant de situacions molt delicades, situacions que no es poden tractar de manera frívola, sinó que s'han de tractar amb tot el respecte del món, amb tota la consideració, amb tot el tacte, amb tot el detall i també amb tota la confidencialitat. Per tant, d'alguna manera és el que es vol estar amb tot això. Això ja no funciona. Veig que avui els elements estan en contra meva, S'ha penjat la presentació. Molt bé, fantàstic, Bé, mentrestant, seguim perquè, si no, el temps se'ns tira a sobre, Anem a parlar ara sobre... Ja està. Moltes gràcies, És que em pensava que era allò perquè jo no sóc massa hàbil amb les màquines, Les màquines se'm posen en contra sempre, I, bé. Llavors, àmbit d'aplicació del protocol. Dos temes interessants perquè tinguem en compte aquest protocol, qui es pot acollir amb ell. És un protocol que es poden acollir tot el personal que està dins de l'acord general de condicions de treball del personal de l'àmbit de la Mesa General de Negociació de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Primera idea. I segona idea, els que estan en el conveni col·lectiu únic de Catalunya. Actualment és el 6è conveni, doncs tot el personal que està inclòs aquí els hi aplicaria aquest protocol. Però, a més, el que ha previst el protocol és aquells supòsits que en prevenció de riscos denominem coordinació d'activitats empresarials. És a dir, que de vegades en els nostres centres de treball conflueixen treballadors d'empreses externes a l'administració de la Generalitat.
Llavors, es poden produir també situacions d'aquest tipus entre aquest personal en un sentit o un altre. Per tant, llavors, quan hi ha un cas d'aquests, clar, si afecta a una persona d'una altra empresa, la Generalitat no té competències per actuar. Però, en canvi, sí que podem fer actuacions de coordinació per veure com s'investiga aquesta situació, perquè estan implicats persones de dues empreses diferents o dues entitats laborals diferents. Una seria l'empresa externa i l'altra seria l'administració de la Generalitat. Per tant, això també està previst en el protocol. Competències i responsabilitats. Quan us mireu el protocol, suposo que ja us ho heu mirat abans, però aquí s'intenta recollir tots els agents que d'alguna manera estarien implicats en algun moment i haurien de dir o de fer alguna cosa davant d'una situació d'assetjament o abans que es produís una situació d'assetjament. I parlem de la Direcció General de Funció Pública, l'hem posat en vermell perquè es pot dir que agafa un protagonisme molt important en l'aplicació d'aquest protocol. També, com no podia ser d'una altra manera, els secretaris o els titulars de les secretaries generals dels departaments o assimilats, penseu que són els màxims responsables de personal, per tant ells tenen molt a dir en aquest tema. També estem parlant de tots els directors de serveis, directors territorials o assimilats. Parlem de directors territorials perquè penseu en ensenyament, té una estructura del territori, per tant també és important tenir-ho en compte. La unitat o les unitats de recursos humans, és un factor de recursos humans que també haurem de tenir en compte, com no podia ser el servei de prevenció. El servei de prevenció és bàsic també en tot el tema de l'assetjament, perquè són els que han de fer la prevenció de riscos i tècnicament són els que assessoren a tots els responsables d'un departament amb aquests temes. Per tant, ells tenen un paper important. La Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, que és la que jo depenc. La Comissió d'Investigació, aquesta l'hem posat en vermell perquè això és una creació nova del protocol en quant a l'actuació que s'ha de fer. La unitat directiva afectada i la resta de comandaments. I, evidentment, i també ho posem en vermell com actors molt importants o agents molt importants en tot el tema de l'assetjament i l'aplicació del protocol, que serien els delegats i delegades de prevenció de riscos, els comitès de seguretat i salut i també, pel cas de la Generalitat, el que serien les comissions paritàries de prevenció de riscos laborals. És a dir, tots aquests òrgans, siguin unipersonals o col·legiats, que tenen a veure amb la consulta i amb la participació en els temes de prevenció de riscos laborals. El que fa el protocol és anar marcant funcions i anar marcant també responsabilitats que impliquen aquestes funcions de cadascuna d'aquestes persones. El protocol té una part, com diu el seu títol, preventiva. És a dir, que no solament volem actuar, encara que és la part, diríem, més crítica i més important quan hi ha una situació d'assetjament, sinó que volem fer actuacions preventives. Llavors, aquí, recordeu que abans, quan parlàvem amb els objectius específics, parlàvem sobre elaboració d'estratègies de sensibilització. I aquí, per exemple, la sessió que ara estem és una sessió de sensibilització, perquè estem informant sobre un protocol, no estem formant, sinó que estem informant sobre l'existència d'un protocol i estem explicant una miqueta quina és la finalitat i estem donant aquesta informació que cadascú de nosaltres, ja sigui per la nostra funció dins de l'organització o individualment com a treballadors o bé com a representants dels treballadors, hem de conèixer per tal de, com la taca d'oli, no? De donar coneixement a tota l'organització del que és les estratègies en aquest tema de les situacions o possibles situacions d'assetjament. Però també han d'haver sessions formatives, especialment les persones que intervenen en les investigacions del que serien les situacions d'assetjament, o bé també els representants dels treballadors, els delegats i delegades de prevenció, han de tenir certs coneixements sobre com tècnicament es fa front a les situacions d'assetjament per tal de poder assessorar bé els treballadors o fer les seves actuacions. També hem de continuar fent estudis per conèixer quina incidència tenen aquest tipus de conductes a la nostra organització, les característiques, l'impacte que tenen. I també hem d'anar habilitant recursos per a la resolució precoç de situacions que poden afavorir l'aparició d'un assetjament. I aquí aquest és un aspecte que els que us dediqueu a la prevenció ho hem de tenir molt clar, és que hem de fer i tenir actualitzades
les avaluacions de riscos psicosocials. Aquest és una assignatura que en alguns casos pot estar pendent en alguns llocs, eh? Però és fonamental, perquè l'avaluació de riscos psicosocials ens ajuda a detectar les possibles situacions de conflicte i llavors podem actuar precoçment. No hem d'esperar a tenir un problema. I en molts casos no és suficient l'avaluació de riscos psicosocials inicial que es va fer en el seu dia, sinó que haurem de fer una avaluació de riscos psicosocial específica davant d'una situació concreta o d'unes situacions concretes. Identificar de manera precoç i establir mecanismes d'intervenció o mediació, que això aniria molt lligat amb procediments per a la resolució de conflictes interpersonals, eh? Veieu que aquest és un apartat important. Podríem dir que l'apartat de les avaluacions, aquest ja fa temps que ho estem fent, però el que seria l'actuació davant de conflictes és una actuació que encara hem de millorar molt, eh? I aquesta ens pot ajudar moltíssim per filtrar totes aquestes situacions que es poden produir. Anem a veure ara les actuacions d'intervenció. Quins són els criteris generals que han de tenir tota l'actuació que es faci quan hi ha una sol·licitud d'intervenció per un presumpte assetjament? Ara ja no estem fent prevenció, sinó ara estem actuant. Per comparar-ho una mica, és com si s'hagués produït un accident laboral. No podem fer prevenció quan hi ha l'accident perquè ja ha passat. Per tant, hem d'actuar per reparar, investigar i veure què és el que podem fer. Per tant, els criteris generals que estableix el protocol és que, d'alguna manera, les persones que hi han d'intervenir amb tot el que seria la investigació, se'ns aplicaria el que seria els criteris generals d'abstenció i recusació. Lògicament, no, perquè no volem que hi hagi cap element que pugui fer que s'incorporin elements de subjectivitat en la investigació. Recordeu, garantir l'objectivitat era una de les màximes que teníem. El tema de la confidencialitat. O sigui, confidencialitat des del moment zero en què d'alguna manera entra una sol·licitud d'intervenció fins que nosaltres hem acabat la investigació, hi ha un informe sobre aquesta investigació i hi ha una resolució de la directora general de Funció Pública. Per tant, durant aquests 15 dies, que és el que hauria de durar tota aquesta investigació, doncs hem de ser rigorosos en quant a la confidencialitat. Però clar, qui ha de ser rigorós aquí? Evidentment, qui investiga. Però tots els que actuen, que veurem que aquí hi ha molta gent que pot actuar durant la investigació, tant les persones afectades com els representants dels treballadors, com també els testimonis. Clar, d'alguna manera, totes aquestes persones també estan sota aquesta confidencialitat. Que almenys, mentre s'està investigant, no pugui haver cap element extern que pugui d'alguna manera contaminar aquesta investigació que s'està fent i, per tant, contaminar l'objectivitat que ha de tenir tot aquest procés. Obligació de les parts implicades és recurrent en quant a preservar el principi de confidencialitat. Inclús si es vulnerés aquest principi de confidencialitat per alguna de les parts, es podrien fer actuacions també, perquè no, és una de les coses que hem de vetllar per respectar. També les persones implicades durant el procés d'investigació poden anar acompanyades i assessorades. I en aquest cas vam establir el protocol per un familiar proper, per una persona de la seva confiança que formi part de l'entorn laboral, d'un representant dels treballadors o d'un delegat de prevenció. Per què hem incorporat això aquí? O es va incorporar això aquí? Perquè quan una persona està patint una situació d'assetjament, està en una situació de vegades que no té prou força per enfrontar-se sola a aquesta situació. I clar, necessita recolzament d'algú, necessita anar acompanyat. Clar, fixeu-vos que en aquest cas hem previst un familiar proper, perquè evidentment de vegades la família és la que pot recolzar més en aquestes situacions, o també persones de confiança de l'entorn laboral. El que no deixem que acompanyin serien
o bé advocats, que la persona vulgui venir acompanyada d'un advocat, clar, si el seu familiar proper és advocat, això no ho podem impedir, no? Però m'enteneu? Ni tampoc de vegades de persones d'associacions d'aquestes que defensen les persones que pateixen assetjament. Molt respectuoses, no? Però entenem que és una investigació interna i no volem aquests elements externs, almenys en aquesta fase. En aquesta fase, que no hi hagi aquesta intervenció. L'únic element extern que pot intervenir seria el familiar proper. La resta són persones de l'entorn laboral o són representants dels treballadors que d'alguna manera també poden tenir confiança en quant a acompanyar aquesta persona. Quan hi hagi indicis d'un assetjament i hi ha hagut danys a la salut físics o psíquics, això s'entendrà com un accident laboral. Aquest també és un tema important, perquè vol dir que les intervencions posteriors que tinguin que haver anirà a través també de les mútues d'accidents de treball. Per tant, és important tenir-ho en compte. I si en el moment en què s'està de baixa és per contingència comuna, perquè encara no s'ha sabut si hi ha indicis o no, després, des de la data d'aquesta baixa, es consideraria accident laboral, per tant, per contingències professionals. Instrucció del procediment durant 15 dies hàbils i també acceptació de la persona afectada, és a dir, la persona que fa la sol·licitud, de col·laborar en totes les proves i actuacions que, d'acord amb els instruments tècnics, com veurem després, s'hauran d'aplicar durant tota aquesta investigació. Inici de les actuacions. Quin és l'inici d'aquestes actuacions? Bé, s'ha intentat que es pugui iniciar una investigació o una sol·licitud per presumpte assetjament, evidentment perquè la presenta la persona afectada. Però la pot presentar el mateix servei de prevenció del departament o pot presentar la unitat de recursos humans, que pot ser coneixedora d'aquesta situació, també pot presentar la unitat directiva afectada. De vegades aquesta unitat o el seu comandament pot estar veient que hi ha aquesta situació, la persona no s'atreveix a presentar-la i llavors diu aquí hem de fer alguna cosa. No? És quasi bé un acte de responsabilitat moral, no? que un ha d'actuar en aquest sentit. Els comitès de seguretat i salut també poden presentar-la. Delegats i delegades de prevenció, que evidentment coneixin aquesta situació, altres representants dels treballadors o també la nostra subdirecció general, que podem tenir informació sobre aquest tema. En aquest cas, és clar que ens pot venir de diferents vies. L'important és que, d'alguna manera, quan ve d'una via que no és la persona afectada i ho presenta altres persones, per poder intervenir nosaltres, necessitarem que la persona afectada ens doni el seu consentiment. I és lògic, perquè de vegades hi ha persona que no s'atreveix a presentar, per això no l'ha presentat directament, altres veuen que s'ha de fer alguna cosa perquè moralment s'ha de fer una intervenció, clar, ho presenten, però llavors la persona, per la raó que sigui, no consenteixen que s'investigui. Pot passar. Si consenteix, cap problema, perquè llavors ja el tractament és com un altre. Fixeu-vos que aquí us poso que hi ha uns formularis, formularis UA, UB i UC. Aquests formularis estan preestablerts per allò de garantir, recordeu, el tema de la confidencialitat. Perquè, clar, quan arriba una petició d'intervenció per una situació d'assetjament i ens arriba a funció pública, aquesta s'ha de registrar. I aquí ja tenim, escolti, si jo tinc que registrar una sol·licitud, ja la confidencialitat queda totalment fora, no? Però no us preocupeu, no? Queda garantida perquè el formulari UA, que és el primer, és un formulari neutre, que només es diu és presentar una documentació a la Direcció General de Funció Pública. I en un sobre tancat hi hauria el formulari UB, que és el que detalla el que seria el que es vol denunciar, la sol·licitud. I aquí sí que ja surt la paraula assetjament.
però en el document que registra no surt mai la paraula assetjament. Per tant, vol dir que el registre que reculli aquest escrit només és una sol·licitud que es presenta a la Direcció General de Funció Pública. Tot ho altre ha d'anar amb un sobre. Evidentment, la forma o l'utilització d'aquests formularis no condiciona l'actuació. És a dir, si a nosaltres ens arriba un escrit amb una altra forma, també actuarem. Vull dir que no obliguem, però si fem servir aquests formularis ens facilita molt la feina, perquè estan molt ben estructurats, perquè ens donin la informació mínima, i d'alguna manera també es pot aportar addicionalment, en sobretancat tot això, tota aquella documentació que es cregui convenient i que vagi al cas del que seria l'actuació. Hem parlat del consentiment de la persona. Si la persona no consenteix en què investiguem, quan no ho ha presentat o no ho ha sol·licitat ella personalment i directament, nosaltres no podem investigar. Però, que no investiguem no vol dir que s'encengui una llum d'alarma. Perquè, clar, ens ha arribat una sol·licitud de que hem d'intervenir. Se'ns està dient que en aquell lloc hi ha un problema. I igual que moralment ha tingut o que ho ha fet, s'ha vist obligat a presentar-ho, ara nosaltres hem de fer una actuació. I l'actuació que es fa des de la Direcció General de Funció Pública és informar els secretaris generals o assimilats dels departaments, i hi ha un formulari en aquests efectes, per tal de que hi hagi una intervenció en aquesta unitat directiva en l'àmbit psicosocial. És a dir, se'ns ha encès una llum d'alarma i ara el que li diem al departament és: departament, a través del vostre servei de prevenció, heu d'actuar aquí en l'àmbit psicosocial. I també d'aquesta actuació, recordeu la participació dels representants dels treballadors, s'informa als delegats de prevenció en un formulari, i en aquest cas hi ha un termini marcat de que aquest formulari que notifiquem nosaltres el rebin els delegats de prevenció a un màxim de 3 dies des de que nosaltres hem rebut aquesta notificació. Per tant, aquí els terminis són molt, molt breus, però intentem actuar en aquest sentit. Però no hem investigat perquè no tenim autorització per investigar, no ha consentit la persona, però no vol dir que no fem res. Hem d'actuar en l'àmbit psicosocial. Per tant, aquí ja, d'alguna manera, ha quedat registrat que en aquest lloc de treball, en aquesta unitat directiva, hi ha una situació en què hi ha que fer una intervenció. No li posem cap etiqueta, sinó que fem una actuació en l'àmbit psicosocial per tal de detectar, recordeu, si hi ha conflictes, si hi ha mala organització, si hi ha alguna situació que no s'ha resolt prou bé, en fi, el que sigui en cada cas. D'acord? Instrucció de procediment. Ara hem rebut la sol·licitud per a la persona o un consentiment per investigar. Llavors, el que fem des de la Direcció General de Funció Pública és un primer filtre. Aquest primer filtre és analitzar les dades objectives d'aquesta sol·licitud i tota la informació que es pugui recopilar que considerem necessària. Llavors, aquí, la Direcció General de Funció Pública té 5 dies hàbils perquè hem de resoldre si admetem a tràmit o no. És a dir, si nosaltres entenem de que d'alguna manera el que se'ns explica en aquesta sol·licitud realment té indicis de que aquí hi ha una situació de conflicte que és prou important i que hem de veure què és el que està passant aquí. De vegades ja amb la sola presentació d'alguna manera ja veus que el que t'estan demanant no és una situació d'assetjament, sinó que t'estan d'alguna manera denunciant de que no em donen les vacances quan jo vull, o altres circumstàncies, no? Que ha passat, si us ho dic no ho dic per frivolitzar, perquè ha passat això. Clar, el que fem nosaltres abans de decidir si investiguem o no és parlar amb la persona sol·licitant i li preguntem exactament el que en l'escrit no ens queda clar,
que ens expliqui una miqueta, que ens ampliï una miqueta què és el que està passant aquí, per veure si realment aquesta situació doncs, es mereix aquesta investigació, perquè té els elements de que hi ha un conflicte que es pot derivar en presumpte assetjament. No? També d'aquesta informació, si admetem a tràmit, doncs s'informa en els secretaris generals perquè sàpiguen que estem investigant un tema, i els secretaris generals també han d'informar en els delegats de prevenció de que ha entrat una sol·licitud per investigar aquest tema i que Funció Pública ho està fent. I sempre s'ha de motivar en aquest sentit. Si no s'admet a tràmit, perquè és clar, però ja ho repeteixo, és molt clar, i parlant amb el treballador o la treballadora que ha fet la sol·licitud, doncs realment arribem quasi bé a un acord de que aquella situació no té els indicis d'un assetjament, sinó que és un altre problema, llavors no vol dir que quedi en res tot això. Passa el mateix que passava quan no hi havia consentiment. Allà hi ha hagut un problema, o hi ha un problema, sigui organitzatiu, sigui un problema de que no s'entenen algunes coses, o que sigui, i ha d'haver una actuació en l'àmbit psicosocial. I això és el que es fa en aquest sentit. Val. Admetem a tràmit. Ara hem de constituir una comissió d'investigació. Aquesta comissió d'investigació es crea per cada cas. És a dir, no hi ha una comissió d'investigació sempre la mateixa i que d'alguna manera estudia tots els casos d'assetjament que es presenten, sinó que és una comissió que es forma i es constitueix cas a cas. Qui ha de formar part d'aquesta comissió? Aquesta comissió està formada per personal tècnic de la Direcció General de Funció Pública. Quan parlem de personal tècnic, parlem personal tècnic en prevenció de riscos laborals i també en temes psicosocials. Un representant o personal tècnic també de l'Institut de Seguretat i Salut, d'aquí parla del DEMO, això ho hauré de canviar perquè ja no és el DEMO, del Departament d'Empresa, Afers Socials i Família. Empresa de Treball, Afers Socials i Famílies. Per què és important aquesta figura? Perquè, i això va ser un tema que quan vam estar treballant el tema amb els sindicats, es volia que garantíssim que tècnicament es fa una bona investigació en aquests temes. Llavors pensàvem que qui també ens pot donar aquesta, diríem, vernís de que les coses es fan bé és precisament aquest òrgan, que és l'Institut de Seguretat i Salut del Departament de Treball, perquè són els que també assessoren a la inspecció de treball. Per tant, entenem que la incorporació d'un tècnic en les investigacions ens donen una garantia tècnica i d'objectivitat d'alt nivell, podríem dir que la màxima que podíem tenir dins de la nostra organització. I a més, hi han d'intervenir representants del Servei de Prevenció. I és lògic, perquè els tècnics del Servei de Prevenció del departament on s'ha produït aquesta situació són els que coneixen la situació psicosocial que hi ha en aquell departament. Tenen coneixement tècnic del que està passant i ens poden donar tota aquella informació que des de fora no podem tenir. I també en determinats casos pot venir personal mèdic del Servei de Prevenció, especialment quan hi ha danys a la salut de les persones. El personal mèdic és fonamental per tenir-ho en compte. Com veieu, aquesta comissió es constitueix cas per cas. Després, tot el procés d'investigació, apliquem les tècniques i instruments aprovats a aquests efectes, que després analitzarem. Si nosaltres veiem, tot i que ser aquests 15 dies com a màxim que tenim per investigar i arribar a una resolució, que pot haver risc per la salut o la seguretat del treballador o de la treballadora, podem proposar mesures cautelars de protecció, precisament perquè entenem que pot haver. Apliquem durant tot el procés els principis de severitat, confidencialitat, sigil, participació de totes les persones implicades i de màxima sensibilitat i respecte als drets de les parts afectades. Els intentem
que d'alguna manera el tracte que es dongui a les dues parts afectades, la presumpta assetjada i la part presumptament assetjadora, doncs les tractem amb respecte, amb consideració i també, sobretot, a la persona que està més afectada, que està patint aquesta situació, amb molta sensibilitat. En cap cas volem que l'actuació que fa la comissió d'investigació pugui ser vista des de fora com si fos una investigació policial o judicial. No es tracta d'això, sinó es tracta que nosaltres volem establir realment els fets i crear un ambient favorable perquè això es pugui sorgir. Aquest és un tema que el treballem de manera molt rigorosa, no? I fins ara penso que ens n'hem sortit prou bé. Un cop fet aquesta investigació, elaborem un informe de valoració. És un informe que signen tots els components de la comissió d'investigació. És un informe tècnic en què arribem a una conclusió. I d'aquest informe es derivarà la resolució que farà la directora general o la Direcció General de Funció Pública en un formulari que té els efectes previst per dur a terme aquesta qüestió. Com veieu, doncs, la clau que us voldria destacar d'aquest procediment, fins a arribar al que seria a l'informe de valoració, fins que l'informe de valoració no està signat, no hi ha intervenció de la directora general de Funció Pública. O sigui que l'informe és rigorós, és un informe tècnic. I si diu informe tècnic vol dir que assigna per totes les persones que composem aquesta comissió d'investigació. I aquest informe tècnic no el canvia ningú. Tingueu en compte en aquest sentit, perquè jo crec que aquesta és la clau del protocol. I la resolució que fa la directora és d'acord amb aquest informe. Tampoc té massa marge de maniobra, perquè si nosaltres en l'informe diem que hi ha indicis d'assetjament, la resolució de la directora, dic directora perquè ara és una directora, però la direcció de la persona responsable de la Direcció General de Funció Pública fa una resolució en aquesta línia. I si diem que no hi ha indicis, hi ha en aquesta línia, amb totes les conseqüències que això pot tenir. Això us ho dic perquè a data d'avui en cap moment hi ha hagut cap intervenció per intentar, ja dic intentar, modificar un informe de la comissió d'investigació, perquè queda signat per tots els que han participat en aquesta investigació. Penseu que si això arriba a tribunals, el jutge cridarà els membres de la comissió d'investigació, perquè hem signat amb noms i cognoms. Vol dir que tenim responsabilitats en aquest sentit i per tant això és un tema molt rigorós, però també que ens garanteix aquesta objectivitat que volíem nosaltres a l'hora d'establir aquest protocol. Bé, llavors, el contingut de la resolució que fa la directora general de Funció Pública. Poden haver aquí tres diferents situacions. Que hi hagi, diem, un arxiu de la sol·licitud amb una proposta d'actuacions a l'àmbit psicosocial. Per què? Perquè d'alguna manera s'entengui que durant la investigació la persona desestimi seguir la investigació. Ens ha passat això. Que quan investiguem, quan parlem amb ella, tal, es dona compte de que igual doncs, la situació no era tal com ella s'ho havia plantejat en un primer moment. O bé nosaltres, durant la investigació, entenem de que el que allà es denuncia no és un assetjament. Manca d'objecte. És un altre problema. És una altra situació. Que no ho hem fet poder abans, recordeu que hem dit que teníem 5 dies per admetre tràmit o no admetre tràmit, no hem estat segurs, doncs si tenim dubtes investiguem, però a l'hora d'investigar hem vist que aquells dubtes que tenien doncs eren bastant raonables i per tant hem arribat a la mateixa conclusió, però hem investigat. I
L'altra situació que es pot donar és que hi hagin indicis insuficients. Veureu després, quan la Laura us ho expliqui, el tema de com saber si hi ha un assetjament o no, que han de complir uns requisits. I de vegades pot ser que hi hagi situacions que compleix algun d'aquests requisits, però no compleix tots els requisits. Per tant, llavors, no podem dir que hi ha indicis d'assetjament. I diem que són insuficients, però clar, quan diem que hi ha indicis insuficients vol dir que el tema ja no és un groc, sinó és un vermell, que alguna cosa haurem de fer, perquè vol dir que no s'ha pogut provar, no s'ha pogut demostrar, no hem pogut verificar, però no vol dir que no hi siguin, però no s'han pogut demostrar en aquest moment. Això seria un apartat. L'altre apartat és quan hi ha indicis d'assetjament. En aquest cas, fixeu-vos que la proposta que fa la resolució de la directora és que s'incoi un expedient disciplinari per una falta disciplinada o qualsevol dels implicats. Val? Aquesta seria la idea. O sigui que si hi ha indicis, això no es pot guardar en un calaix. Hi ha d'haver una actuació en l'àmbit disciplinari, ja sigui per assetjament psicològic laboral, o recordeu que també el protocol analitza altres discriminacions a la feina. Però ha d'haver una actuació en l'àmbit disciplinari. Aquesta actuació, aplicant el règim disciplinari, pot ser igual obrir una informació reservada primer i després nomenar un instructor i obrir el que seria un expedient disciplinari amb les conseqüències que siguin. Aquí nosaltres ja no ens hi fiquem, funció pública. Funció pública ha acabat la seva feina amb la resolució de la directora. Però sí que fem el seguiment de veure que s'actuï en aquest sentit. Val? Hi ha una comunicació de la resolució a la persona titular de la Secretaria General i també a les persones afectades. En els testimonis no se'ls diu res, només a les persones afectades. És a dir, la persona presumptament assetjada, la persona presumptament assetjadora i el secretari general, que és el responsable de personal del departament o assimilat, per tal que apliqui les mesures que calguin en cada cas. Actuacions de la Secretaria General. Doncs informar els delegats de prevenció del que s'ha actuat per tal que puguin fer un seguiment i que puguin fer les actuacions que creguin convenient. I si hi ha la proposta d'incoació d'un expedient disciplinari, el secretari general té 15 dies hàbils i aquí pot optar per obrir una informació reservada, com us deia, o bé obrir directament el tràmit d'un expedient disciplinari. I d'aquesta actuació també n'ha d'informar els delegats de prevenció. Per tant, aquí, en aquest sentit, està tot molt, molt taxat. Participació dels representants dels treballadors. Doncs, tenen informació en tot moment de les sol·licituds d'intervenció. Poden presentar-la ells mateixos, com hem dit abans, i també poden acompanyar i assessorar a les persones afectades. En cap cas, i això és un tema que ha estat molt polèmic quan hem estat elaborant aquest protocol, els delegats de prevenció o els representants dels treballadors poden actuar a la comissió d'investigació. I no poden actuar a la comissió d'investigació perquè la comissió d'investigació és una comissió tècnica. Tampoc hi intervé el departament afectat, sinó només intervenen els tècnics dels serveis de prevenció. Per tant, tinguem present aquesta qüestió. Després, els comitès de seguretat i salut. Obligatòriament s'ha d'incloure un punt fix en els ordres del dia de les reunions trimestrals que es digui assetjament psicològic laboral. I allà s'informarà si hi ha hagut algun cas o no hi ha hagut cap cas o el que sigui, però sempre ha d'haver aquest punt a ordre del dia. Comissions paritàries d'àmbit, que són uns òrgans, un supracomitès de seguretat i salut, per entendre'ns una miqueta. En aquest cas, el que han fet aquestes comissions paritàries d'àmbit, que en tenim tres, la de personal d'administració tècnica i laboral, la d'ensenyament i la de l'ICS, del personal sanitari, el que han de crear són unes comissions
que fan seguiment de tots els casos que en el seu àmbit hi han hagut de prevenció, de presumpte assetjament, sol·licituds d'intervenció. Clar, és un grup derivat d'aquesta paritària d'àmbit. Per què no ho tractem en el plenari, que té 22 membres, més els assessors que hi vagin, per temes de confidencialitat? Aquest grup té una part representants dels treballadors i una part representants de la Generalitat, és paritari aquest grup, i analitzem coses delicades, analitzem informació, diríem, no informació d'aquella que està especialment protegida, que seria la informació mèdica, però sí que informació sensible de què ha passat aquesta situació, amb alguns detalls del que ha passat aquesta situació. Per tant, vol dir que tots els membres que formen part d'aquests grups o d'aquestes comissions derivades sempre són els mateixos, no poden ser substituïts, no hi ha suplents, i tenen el dret i el deure del sigil en aquest àmbit. Tant els que representen els treballadors com els que podem representar a l'administració. També donem informació estadística a les comissions paritàries, i el que fa la paritària general és també rebre informació i la revisió del procediment. I finalment hi ha l'addenda. Aquí voldria comentar-vos el que hem incorporat o hem millorat, que ja és d'aplicació aquest any 2017, perquè havíem detectat certs disfuncionaments en el que seria l'aplicació del protocol. Doncs en aquesta addenda el que hem incorporat és d'alguna manera que els delegats i delegades de prevenció tinguessin informació en tots els moments, que no quedava totalment garantit, en què hi havia una sol·licitud d'intervenció. És a dir, i us ho explico molt breument, quan nosaltres admetíem a tràmit una sol·licitud d'intervenció, no informàvem ni al departament ni als delegats de prevenció. Com que els terminis són tan curts i el tema de la confidencialitat és un tema importantíssim, vam entendre que ni el secretari general tenia notícies de que estàvem investigant un cas del seu departament, ni els delegats de prevenció estaven al cas, almenys per nosaltres, de que havia entrat aquesta sol·licitud. Clar, això la part social va dir que ho volien saber abans. I entenem que també tenen dret a fer-ho, no? El que passa que, llavors, perquè ho sàpiguen ells abans, també ho han de saber els secretaris generals. Per tant, vol dir que a partir d'ara, quan entra una sol·licitud, si s'admet a tràmit, informem també al secretari general, que informa en els delegats de prevenció, i si no s'admet a tràmit, com ja es feia, també s'informa al secretari i també en els delegats de prevenció. Després, possibilitat de recórrer la resolució de la Direcció General de Funció Pública. Aquest era un tema també molt polèmic, perquè nosaltres, quan vam fer aquest protocol, consideràvem que la resolució de la directora no era un acte final, sinó que era un acte de tràmit que portaria, en el cas de que hi hagués indicis d'assetjament, doncs a un procediment disciplinari amb totes les garanties d'un disciplinari. Però ens vam trobar que en molts casos que nosaltres consideràvem, o la comissió d'investigació considerava, que no hi havia indicis, que la persona afectada no estava d'acord amb aquest informe tècnic i està en tot el seu dret de no estar d'acord. Doncs ara, i amb l'aplicació també de la nova llei de procediment administratiu, doncs es pot recórrer la resolució de la Direcció General de Funció Pública. Llavors es contestarà en els terminis previstos en relació a aquest assumpte. Entrevistes als testimonis. Aquest era un tema que, sobretot en els casos molt complexes, en què hi havia molts testimonis, nosaltres fèiem una tria dels testimonis de les diferents parts implicades perquè, d'alguna manera, no reiterar alguns dels testimonatges que es podien donar. Aquí el síndic de Greuges ens va fer un advertiment en aquest tema, dient que com que el tema de provar un assetjament psicològic laboral
és molt difícil, hauríem d'entrevistar a tots els testimonis que proposin les parts. I és el que estem fent ara. Clar, això va en detriment amb el tema dels terminis, perquè tenim terminis molt curts. I clar, vol dir entrevistar testimonis, vol dir convocar les persones que tinguin que venir, però bueno, ho estem intentant. En alguns casos estem agafant la figura d'entrevista telefònica amb els testimonis, que també és possible, si només ens han de confirmar. Escolti, vostè va veure tal dia que va passar aquesta situació? Diuen, sí, sí, vaig veure, vale, pues ja està, no? Vull dir, m'enteneu, no? Però moltes vegades no, els hem de fer venir. També en aquest cas hem incorporat la possibilitat de que els testimonis puguin venir acompanyats. Com abans dèiem, d'una persona de suport, perquè això ens ho havia demanat la part social. Això no ho hem acceptat. Inversió de la càrrega de la prova. És a dir, el principi general de dret penal és la presumpció d'innocència. Només hi ha una excepció a aquesta presumpció d'innocència, que és quan s'aplica amb el tema de l'assetjament sexual, que després ho parlarem. I clar, aquí els sindicats deien, no, és que aquí el que no hauria de provar la persona que li fa un assetjament, sinó la persona presumptament assetjadora hauria de demostrar que no fa un assetjament. Això sí, és canviar la càrrega de la prova, no? I això no ho hem acceptat, procedimentalment no es pot acceptar. En tots els casos, i això ja ho fèiem, però ara queda clarament recollit, es mantindrà un primer contacte amb la persona que presenta la sol·licitud d'intervenció. És fonamental, perquè és que si no, vull dir, sobretot en tots els casos, perquè els casos que estaven molt clar, de vegades ja convocàvem directament la comissió d'investigació. Però ara hi ha aquest pas previ de dir-li a la persona que hem acceptat això i que d'alguna manera doncs, ja es començarà la investigació per tal de que sàpiga realment que tot aquest procediment comença a funcionar. Actualització de les avaluacions de riscos psicosocials a la unitat afectada. Quan nosaltres o bé hi ha indicis o no hi ha indicis o no hi ha consentiment o d'alguna manera no hi ha cas, no hi ha objecte, s'ha de fer sempre una actuació a l'àmbit psicosocial, una avaluació psicosocial. Si ja s'ha fet aquesta avaluació psicosocial i fa temps, s'haurà de revisar. Si no s'ha fet, doncs s'hauria de fer, però immediatament. No hi ha que esperar 3 mesos, 6 mesos a fer-la. Això, comparativament amb els que ens dediquem a la prevenció, és com quan nosaltres detectem un contaminant, no?, i hem de fer unes medicions. Que no esperarem 6 mesos a fer la medició, sinó fem la medició en el moment en què hem detectat que que pot haver aquest problema, no? Doncs amb això seria igual. No esperarem a fer una medició, que seria una avaluació psicosocial, al cap de 6 mesos, que igual han canviat les coses molt i ens sortiria que tot va molt bé. Sinó que d'alguna manera hem de veure en el moment en què s'ha produït la situació, hem de veure quin és l'estat en l'àmbit psicosocial. I sempre s'haurà de fer servir la darrera versió que hi hagi de la metodologia que s'utilitzi. I un tema que no fèiem és que si nosaltres rebíem una sol·licitud d'intervenció per assetjament i en paral·lel s'obria un expedient disciplinari, no investigàvem fins que es resolgués el disciplinari. Clar, llavors aquí ens vam trobar una certa picaresca, que de vegades hi havia treballadors que li deien en el seu cap, dic, pues mira, et posaré una denúncia per assetjament. Llavors el que feia el seu cap immediatament era obrir un expedient disciplinari. Bé, pues ara en aquest cas, en paral·lel, poden obrir un expedient disciplinari, nosaltres no entrarem en aquest expedient disciplinari, però entenem de que no es produeix el que s'anomena non bis in idem. És a dir, no és el mateix. Una cosa serà l'expedient disciplinari que li puguin haver obert en aquest treballador i aquest treballador que denuncia una situació que ell percep que és un assetjament. I nosaltres investigarem el que seria aquesta situació d'assetjament. I el disciplinari seguirà el seu camí. Molt bé, doncs amb això acabaríem aquest apartat. Suposo que m'he passat de temps, bueno, és igual, però